Bé, doncs, molt bona tarda. En primer lloc, ens agradaria presentar-vos la moció que presentarem al ple del proper dimecres i dijous d'aquesta mateixa setmana. És una moció que el que pretén és posar al centre el model de gestió dels serveis públics i, precisament, desfer o poder anar més enllà en relació al model de gestió de serveis tan essencials per la vida com l'educació, la sanitat o, per exemple, els serveis públics. En aquest sentit, nosaltres proposem la creació d'una comissió d'estudi al Parlament amb la finalitat d'analitzar les conseqüències econòmiques que ha tingut l'ofensiva privatitzadora que encara consolida el govern d'Esquerra Republicana i Junts per Catalunya en els pressupostos de la Generalitat. En aquest sentit, nosaltres proposem l'oportunitat d'estudiar un pla d'internalitzacions, per tant, de desprivatitzacions dels serveis públics que a dia d'avui estan externalitzats. Per altra banda, també entenem que és de cabdal importància crear una oficina de control sobre els serveis públics externalitzats amb la finalitat de poder controlar si les empreses realment responen a allò pel qual es van comprometre amb l'administració. Per altra banda, també volem que el Parlament de Catalunya faci un acompanyament adequat a l'Associació d'Economia Social de Catalunya en l'elaboració de les bases de la Llei d'Economia Social i Solidària. I reclamem al govern que no prorrogui més contractes que des d'una perspectiva mercantilista suposin una consecució de beneficis directes o indirectes en la gestió dels serveis públics, sobretot en subministraments bàsics, en educació, en sanitat i en serveis socials. El que volem és parlar del model de gestió dels serveis públics. Fins avui el que impera és un model de gestió dels serveis públics de titularitat pública des d'una perspectiva de la gestió indirecta i, per tant, de la gestió privada. Això el que fa és posar al centre els beneficis de determinades empreses privades o d'entitats privades que gestionen els serveis públics a canvi de determinat benefici econòmic. I entenem que hi ha d'altres fórmules, d'altres modalitats de gestió que comporten la prohibició directa de que es faci benefici amb aquests serveis. I instem el govern a retirar el projecte de llei de contractes de serveis a les persones fins que no hi hagi un blindatge a la gestió directa i, per tant, a la gestió 100% pública d'aquests serveis. I recollim no només la reivindicació d'un centenar d'entitats que formen part de la plataforma Aturem la Llei Aragonès, sinó que també recollim un sentit majoritari que fa uns dies sortia en una enquesta de que la majoria de la població, la voluntat popular majoritària, es decanta per la gestió 100% pública dels serveis i hi ha molt poca part de la població que defensa la gestió privada dels serveis precisament per les conseqüències que ha tingut això sobre serveis tan essencials, sobretot en la degradació de les condicions laborals de les treballadores, però també en la degradació de la qualitat dels serveis. Per altra banda, també volíem comentar el fet de que ha estat retirada la moció que havia presentat Junts per Catalunya per aquest mateix ple i que reivindicava el dret a l'autodeterminació. Nosaltres desconeixem els motius que han portat a Junts per Catalunya a retirar aquesta moció, més enllà de les declaracions que han fet a premsa. Pel que tenim entès, el portaveu de Junts per Catalunya, Eduard Pujol, en declaracions ha dit que hi ha unes negociacions i, per tant, el debat d'aquesta moció podria generar elements de complicació en aquest moment en aquestes negociacions a Madrid. Per nosaltres, això el que ens fa veure és precisament que la intencionalitat d'aquestes negociacions no és posar al centre l'única fórmula de resoldre el conflicte, que és precisament reivindicar l'exercici del dret a l'autodeterminació, sinó que aquestes negociacions el que pretenen és, més enllà de buscar una solució política real, és intentar buscar un reencaix dins de l'estat espanyol
i intentar buscar estabilitat institucional en diverses institucions en relació a determinats pactes que van molt relligats uns entre altres i que responen a interessos partidistes. I entenem que la situació és prou greu, que parlem d'una situació d'excepció que ja dura molt, de preses, d'exili, de repressió constant que inclús s'ha impartit de forma coordinada amb el govern de l'Estat per part del govern de la Generalitat, i que qualsevol pacte que el que intenti sigui rebaixar aquesta tensió, rebaixar el conflicte, el que ens portarà és a una situació absolutament contrària. Nosaltres entenem que ara és moment d'organització, de mobilització, de poder popular per forçar precisament una taula de mediació a nivell internacional perquè reconegui el dret a l'autodeterminació del nostre poble. Fa uns dies el senyor Ábalos deia que el que volien o el que era important és reconèixer les diferències per tractar un procés que canalitzi i normalitzi la crisi a Catalunya. L'única fórmula, en tot cas, de canalitzar i normalitzar la crisi a Catalunya és reconeixent l'exercici del dret a l'autodeterminació i amb l'alliberament de totes les preses polítiques i amb la fi de la repressió. També recordem les altres declaracions de Pedro Sánchez de fa 6 dies que deia que l'acuerdo con Esquerra Republicana serà sempre dentro de la Constitució. I, per tant, aquí veiem com Esquerra Republicana i Junts per Catalunya podrien esdevenir peces claus precisament per tancar aquest reencaix dins de l'Estat espanyol i per buscar una estabilitat definitiva del règim del 78 i no pas per seguir fomentant aquesta organització popular i aquest conflicte que és el que ens portarà a aconseguir precisament aquesta taula de negociació. De negociació, no, aquesta taula internacional de reconeixement del dret a l'autodeterminació. I per últim, també volíem posar en valor que la setmana passada es va celebrar la contracimera social del clima i volíem denunciar i assenyalar la complicitat i responsabilitat dels governs nacionals i locals en la progressiva destrucció de la vida. I precisament també volíem denunciar l'extractivisme de grans empreses i els cops d'estat que han succeït, sobretot també recentment a Bolívia, i uns governs que ni tan sols apliquen els acords de mínims que ells mateixos han acordat en les cimeres mundials pel clima. I per això volem celebrar aquesta contracimera social del clima en la que hi vam participar com a CUP i que ha estat convocada per nombrosos col·lectius. I bé, dit això, si teniu qualsevol pregunta, la quedem a la vostra disposició. Sí, sobre la retirada de la moció de Junts per Catalunya, entenc que us n'heu assabentat per la premsa i no sé si heu establert algun contacte també perquè us expliquin el perquè més enllà de les declaracions a premsa. Bueno, ho hem pogut saber perquè precisament la retirada ha entrat a mesa i per tant hem conegut que s'ha retirat aquesta moció. Més enllà d'això no hem tingut cap conversa, sinó simplement hem sabut el que s'ha dit a la premsa directament en declaracions públiques. Bé, doncs si no hi ha més preguntes... Sí. Bueno, a mi... Me interesaría en castellano alguna de las valoraciones que ha hecho y además también cómo ven esta convocatoria que hemos conocido esta mañana de Tsunami Democratic, que tiene previsto para el clásico, el partido de fútbol Barcelona-Madrid, pues esa movilización. No sé si de algún modo también ven que se puede llegar a suspender el partido. Gracias. Precisamente cuando nosotros decimos que esta negociación, que según declaraciones de precisamente miembros del PSOE, lo que pretende es canalizar el conflicto social, entendemos que ahora es momento de poner el foco en la organización, en la movilización y en el poder popular, y no que Esquerra Republicana y Junts per Catalunya actúen o hagan, digamos, una escenificación de unas negociaciones que no pasarán por el reconocimiento del derecho a la autodeterminación, porque en este sentido lo que están haciendo es actuar como las piezas últimas de encaje que le faltan a este puzzle
para una estabilización del régimen del 78 y precisamente para apagar esta movilización y este conflicto que es tan necesario para interpelar a una mesa internacional que precisamente haga que se reconozca el derecho a la autodeterminación de nuestro pueblo. Y por eso celebramos también la convocatoria de Tsunami Democrático, porque es precisamente en esa línea que sigue profundizando en el conflicto y en la movilización y la autoorganización popular. Sobre la retirada de esa moción de Junts per Catalunya, si pudiera también comentarlo, por favor. Sí, que si le pudiera comentar, le profundizo en algún aspecto concreto. Si recuperas sí. Lo de Ábalos y Sánchez estaría bien. D'acord. Sí. Sí, simplemente cómo se han enterado de esa retirada de la moción de Junts per Catalunya, cómo se ha sentado, si tienen previsto pedirle alguna explicación al grupo de Junts per Catalunya. Bien, más allá de que el grupo de Junts per Catalunya es quien ha presentado esa moción y es una moción propia que ha decidido retirar, nosotros desconocemos qué motivos han llevado a Junts per Catalunya a retirar precisamente esta moción del orden del día del Pleno. Eso sí, hemos podido saber que Eduard Pujol, como portavoz de Junts per Catalunya, dice que es una decisión de oportunidad política y de calendario político, porque en Madrid hay unas negociaciones y que, por lo tanto, el debate de esta moción podría generar elementos de complicación en este momento de negociación. Y nosotros nos preguntamos en qué pivotan estas negociaciones, exactamente qué es lo que ponen en el centro. Si es que la única finalidad de estas negociaciones es conseguir estabilidad en diferentes instituciones y apagar el conflicto político, la movilización y la organización popular, o si realmente quieren poner en el centro la única posible resolución del conflicto, que es el reconocimiento del ejercicio del derecho a la autodeterminación por parte de nuestro pueblo. Las declaraciones de hace no llegan ni a 6 días del ministro Ábalos, que dice que el acuerdo con Esquerra Republicana será siempre, es decir, que dice que lo que necesitamos es que es importante reconocer las diferencias para tratar un proceso que lo que haga es canalizar y normalizar la crisis en Cataluña, pues nos hace pensar precisamente que lo que se quiere es buscar estabilidad institucional y apagar un conflicto que en ningún caso es de convivencia, sino que es un conflicto político que nace precisamente del no reconocimiento del derecho a la autodeterminación. Y, por tanto, la única manera de canalizar y normalizar la situación es reconocer el ejercicio del derecho a la autodeterminación, la libertad de todos los presos y presas políticas, el libre retorno de todos los exiliados y también el final de la represión. Y por otra parte, también escuchamos a Pedro Sánchez diciendo que el acuerdo con Esquerra Republicana será siempre dentro de la Constitución. Eso nos hace pensar que, en todo caso, aquí Esquerra Republicana y Junts per Catalunya podrían jugar un papel de reencaje o de estabilización del régimen del 78 y no una reivindicación del derecho a la autodeterminación de nuestro pueblo. Y por eso celebramos la acción de Tsunami Democratic o la convocatoria, porque precisamente profundiza en esto que nosotros entendemos que es importante, que es la autoorganización popular, que es el poder popular y que es precisamente este conflicto que nos llevará a una mesa de diálogo a nivel internacional con la finalidad de poder ejercer nuestro derecho a la autodeterminación como pueblo. No sé si por seguridad vosotros cancelaríais o seríais partidarios de que se cancelara el partido. Bien, nosotros no queremos valorar las consecuencias de esta convocatoria, simplemente celebramos esta convocatoria y ya veremos qué repercusiones tiene en su momento. En todo caso, haríamos valoraciones hipotéticas que entendemos que no tienen lugar. Bé, doncs, sí? Doncs, si no hi ha més preguntes, moltes gràcies. Ah, sí. Es mesa de mediación internacional y no de diálogo. Que he dicho mesa de diálogo internacional y quería decir mesa de mediación internacional. Pasa que hay tantas mesas ya que al final me lío. Vale.
Gracias.